bona nit de nou, són les 9:32 i vos donem la benvinguda al que és, sens dubte, en aquests moments, el pavelló dels somnis, la Fonteta de Sant Lluís, un escenari únic on en aquests moments n'hi ha 147 candidates que estan en un all en aquests moments. Són 74 xiquetes i 73 xiques que sabran quin serà el seu futur durant el pròxim any i si aconseguiran o no el somni més desitjat. Benvinguts a l'elecció de les candidates a Falleres Majors de València de les Falles 2025. Que això ja has començat, que podríem dir que el cicle Faller comença esta mateixa nit. I a més és que estic tan ben acompanyat perquè les dones que tinc al costat han estat així en aquest escenari quan han sigut seleccionades. Han estat també acomiadant-se i també han estat com a jurat en una feina molt complicada, la de triar quines seran les màximes representants d'esta festa, que és patrimoni de la humanitat. Com esteu vosaltres? Com esteu tots els casals? Vos saludem des d'ací, des de la Fonteta. Molta força, no vos quedaran ungles, però ja queda molt poquet per a saber si les vostres candidates estaran dins de l'acord o no. I ho compartim tot amb Noelia Soria, que ja és fallera major l'any 2004. Després ahir, amiga. Sí, sí, nada menos que 20 anyets ja. Ai, com passa el temps, Sí, sí, però te'n recordes com si fos ahir, I les llàgrimes les mateixes perquè m'has plorat un poquet també en esta nit i encara queda, És molt emotiu. I al meu costat Carla Ibáñez Sánchez de l'Acord d'Honor de l'any 2010. Correcte. Carla, Què tal, com va la nit? Tenim ganes ja? Molt bé, estupendament. Tenim moltes ganes ja d'este inici de les falles del 2025. Moltíssimes ganes. Això ja va, atenció, perquè en els pròxims minuts coneixerem quines són les noves màximes representants i aquests Acords d'Honor 2025 en un pavelló que està bullint d'emoció, que tenim a totes les comissions també molt emocionades. Podem escoltar l'ambient des de dins de la Fonteta i molt a prop de la gent que tan vola aquestes candidates està la nostra Berta Báidez i Clàudia Argent. Comencem per tu, Berta Báidez, que més que animació va amunt, Com estàs, amiga? Ferran, hem trobat ara mateix amb la comissió enginyer José Cirera, que tenen doblete, tenen dos candidates, Chloe i Maria, com esteu escoltant en els seus noms. A veure com cridem! Ahí, en les seues fotos reversibles, la foto reversible, i tenen a les dos. A veure aquesta foto reversible, ahí tenim a Chloe i per darrere tenim a Maria. Estem amb la seva comissió i amb la seva família. Tu eres la mamá de Chloe. Sí, soy la mamá de Chloe. ¿Nervioses? Pues si te digo que no te mentiría, un poquito de nervios, pero porque tenemos mucha alegría. Sí, estamos muy contentos. Teniu esperances, la iaia? Com és Chloe? La teua xiqueta com és? Yo qué te voy a decir, todo bueno eso, pero esperanza, pues yo creo que todo el mundo tiene esperanza, si no, no estaríamos aquí, aquí sí. Claro. Com és ella? Com és? Pues bueno, es muy buena nena, muy agradable, muy simpática y muy amiga de sus amigos. Ai, bé, què van a dir, no, la seva família? Així tenim els papás de Maria. Hola. Hola, buenas noches, ¿cómo están? Com és Maria? Com me diríeu que és Maria? Lo mejor que hay en este mundo y la más simpática y la más lista. La més guapa, el millor, clar que sí. Bé, així dissem esta comissió animant a Chloe i a Maria. Clàudia Argent, però on estàs tu? Hola, amiga, estic amb la falla de la Rio i anem a escoltar el... A veure com sona. Falla, Ferran, que té doble. Tenim Anna i Adriana i jo, com no podria ser d'una altra forma, estic amb els seus pares primer, amb els d'Anna. Com esteu? Pues muy nerviosos, esperando el veredicto final y pues bueno, que si suena su nombre en la Fonteta, pues lo mejor que nos puede pasar. Tu eres fallera de tota la vida, però supone que alguna coseta haurà dit als pares abans de vindre. Què és l'última cosa que t'ha dit la teua filla? Que estuviéramos tranquilos nosotros. I estan els nervis ahí, encara que ja vaig a dir que tranquil·litat. Sí, están ahí los nervios porque hasta el último momento tienes la esperanza viva. Molt bé, molt bé. I per així tinc en mi els pares d'Adriana, que jo vos vaig a preguntar, com és Adriana? Adriana es una niña muy inquieta, muy creativa, le encanta leer, es muy risueña y muy participativa en todo. Y al pare se li cau la baba, ¿no?, en la chiqueta de la casa. Yo no puedo hablar, yo siempre se me hace un nudo en la garganta. Que emocione. Emoción enseguida, sí. I és com si fos una família, no?, perquè enguany ese doblet estava previst. No, para nada, para nada. Ha sigut
una sorpresa, no per a tu? Una gran sorpresa per a la comissió. A veure com ho ha viscut la comissió. Per cert, per així tinc una persona, una sorpreseta, que vol saludar a una altra persona que està veient-nos des de molt lluny, no? Sí, desde Bratislava. Qui? Mi hija Vera y su hija Celia. I què passa, que són falleres? I què fa Bratislava, la xiqueta? I com és que estan allí? Fent d'Erasmus. Estan d'Erasmus. Estudiant. Bueno, jo crec que este moment també volíem veure-lo, no? Viure-lo així en persona. Claro. Però estan veient-lo en Apunt, no? Es que mi hija siempre, no sé dónde lo estarán viendo. En Apunt segur. En Apunt, claro, en el internacional. En Bratislava crec que és més fàcil en Apunt, per el web. Siempre, yo llevo desde pequeño y mi hija desde que nació. Ay, pues desde siempre. Però a veure, sou una falla festereta, vos agrada el jaleo? Crec que sí, crec que un poc sí. Bien, Vidasoa. Bien. A la vista está. Vidasoa. Y nadie más. És que, Ferran, així s'arranquen ells soletes, no cal que els diga res. Moltíssima sort als pares d'Anna i d'Adriana. Buenas soles. Les desitgen tota la sort del món des d'Apunt. Així que molts ànims. Muchas gracias. Ojalá suene. Pues demanem pas després, Ferran. Vinga, Clàudia, ja ves que energia, anem sobrats d'energia, en les tribunes. Com està la gent, com estan estos familiars, com esteu vosaltres en els casals? Atenció que ja queda molt poc. L'esperança, com deia esta familiar, sempre la tenim, així que esperança, que vos quede moltíssim, perquè la nit ens anirà descobrint quines són les afortunades que representaran esta festa Patrimoni de la Humanitat en l'any 2025. Quin ambientazo, Carla, Noelia. És que és fundamental, la família, els amics, els ànims, és fundamental, perquè ara totes les candidates estan tremolant dels nervis que tindran, però la emoció de que tenen a la família i a la gent que es vol ahir. És una nit d'esperança, és una nit de somriures, d'alegria, però també és una nit de llàgrimes, perquè recordem que seran les que més, les que no estaran dins d'aquest acord. I clar, també és un moment important, Carla, tu que has sigut jurat, el moment en què es dius, mira, no, són totes fantàstiques, però tu no podràs ser. Sí, jo crec que és algo que totes, sobretot les majors, que són, jo crec que més conscients, saben que pot ser un sí o pot ser un no. I és una loteria. I el jurat va triar i a lo millor este any hi haguera un altre jurat i hi haguera altres 13. Així que... Alea jacta que es diu, vos comenta què és el que passarà. Estem disfrutant també d'un espectacle que parla dels 4 elements, de la terra, de l'aire, del foc i de l'aigua. Serà el primer que veurem en esta nit i després veurem eixir a totes les candidates, a les 147 candidates per 2 blocs. Bloc 1, bloc 2. I després ja sabrem el resultat, el desenllaç d'esta nit. Així que tots han agarrat ja posicions, això ja comença, les llums s'apaguen i escoltem aquestes nereides que es transporten. Això és un acte que està centrat en l'aire. Cuidar el medi ambient és la nostra missió, perquè l'harmonia entre els elements perdure eternament. I get wings to fly. Oh, I'm alive. When you call
Ahí estaba ese aire, i és que esta cançó de Celine Dion, Molt bona nit de nou. Es puja l'ànima a tots. Estem ja tots preparats Així per a és. continuar Així que amb vos les deixem amb emocions Loren Donat i a Paloma flor de Gutiérrez, pell. els mestres I de és que cerimònies ara d'esta nit. Il·luminarem de nou esta fonteta amb els somriures i l'emoció de les nostres 74 candidates infantils. Però abans, brindarem un fort aplaudiment a les persones que han sigut elegides enguany per a exercir el dificilíssim càrrec de jurat. Ells i elles han sigut Sofia Soler Casas, fallera major infantil de València 2016. Francisco Esteve Mars, president de l'Associació d'Amics del Corpus de València. Mònica Fenollar Hurtado, cor d'honor de la fallera major infantil de València 1980. María Amparo Vivas Broseta, presidenta de Falla. José Antonio Lacomba Ríos, president de Falla. Amparo Felip Gómez, membre de Junta Central Fallera. Amparo Llavata Cano, fallera. Prepareu els vostres mòbils, els vostres aplaudiments i les vostres veus per animar, com elles es mereixen, a aquestes xiquetes que viuran a continuació el moment màgic de desfilar en una fonteta ditxosa de mostrar-los tota la seva estima i tota la seva admiració. Comencem amb la desfilada de les 74 candidates infantils. I ara és el moment de veure xafar l'escenari a les primeres 74. Poblats al sud és el primer sector. I les veurem una a una, els moments previs dels nervis de saber si seran elles o no. Comencem per les primeres. Comencem a disfrutar de les xiquetes, que una d'elles serà, 13 d'elles seran, de les que, que esta nit tindrem la sorpresa de poder disfrutar, de veure quines seran les nostres màximes representants per l'any que ve. Alejandra Belenguer Vinces, Falla, plaça Mare de Déu de Lepant. Sí, Alejandra estudia 5è de primària en el Col·legi Dominicos de València i diu que el seu acte preferit és la frena i la presentació. Falla, plaça Sequiota, El Palmar. Una xiqueta molt creativa, que li agraden les manualitats i que, a més, està en el club de gimnàstica del Polinyà del Xúquer. O sea que... Xiqueta Vega Chornet Pastor, Falla Tres Camins Pinedo. Vega Chornet. Sector Quart de Poblet, Xirivella. Té 10 anys Vega i des que va néixer ja va ser de la comissió i ja té el Bunyol d'Or. I este és el meu sector. Maria Salut, Alabau, Alcalà, Falla, València, Teodor Llorente. Sector Quart de Poblet, Xirivella. Així tenim a Maria Salut, de Xirivella. Conec molta sa mare i estan molt il·lusionades avui. I ahí tenim a Carla, ja és de la meva Falla. Xiqueta Carla Ferrando Asensio, Falla, Sant Antoni. Així és. Fem doblet este any, tenim a Carla i a Carmen les majors. A veure si cantem victòria avui. Quina emoció de la Falla. Molta. Xiqueta Candela Grau Mayordomo, Falla, Mestre Serrano, Alacant. Hi ha 13 falles que han fet doblet en les preseleccions enguany. 13. Són moltes. També Candela, que també, sa mare és molt amiga i també, ojalà hi hagi sort. Xiqueta Valeria Bonilla Manuel, Falla, carrera de Sant Lluís, doctor Guasman. Valeria té 10 anyets i també diuen que li agrada molt ballar, dibuixar, anar al cinema i viatjar. Xiqueta Martina Vicent Aliño, Falla, Bisbe Jaume Pérez, Lluís Oleac. A Martina li encanta ballar, llegir, jugar al tenis i al bàsquet amb el seu equip del cole. Està Martina, amb 12 anyets. Xiqueta Elba Millán Rubio, Falla, Blas Gámez, Ángel de Villena. I a ell un dels actes que més li agraden són l'ofrena i la missa de Sant Josep. És una xiqueta d'un caràcter molt alegre, amigable i positiu. Falla, Gallano Lluc. I des del sector Rascanya, Adriana Madrigal González. Estudia segon de primària al Col·legi Nostra Senyora del Carme i Sant Vicent de Paül de Benicalap. I és fallera des que va néixer i té el distintiu d'or. Xiqueta Irene Climent Medina, Falla, Músic Espí, Gravador Fabregat. Irene estudia primer de l'ESO al Col·legi Sagrada Família Patronal de la Joventut i és una jugadora de futbol femení ja federada, o sea que tenim així un futur. Xiqueta Adriana Torres Molina, Falla, Riu Vidasoa, Comte de Torrefiel.
Sector Adriana té Rusafa A. 3 actes preferits, la crida, la presentació i el dia de l'ofrena. Xiqueta Lourdes Figueras Bruno. Falla Doctor Serrano, Carles Cervera, Lourdes Figuera és la que enceta el sector Rusafa A. La seva àvia paterna és francesa i diu que és la més fallera de tota la família. Que gràcia. Bona nit. Xiqueta Olivia Mínguez Martínez. Falla Regne de València, Duc de Calàbria. Olivia, li agrada molt fer teatre, que és important en el món de les falles, també el teatre. Tant, el teatre amateur més gran d'Espanya produeix les falles. Està, sí. Andrea Cabot enceta el sector Rusafa B. I té 11 anys i també un altre dels actes que li agrada més és l'ofrena. Està Saila Castell Solaz. Estudia 6è de primària en el Col·legi Públic Pablo Neruda. Saidia. Xiqueta Carla Melià Otero. Falla Sagunt Sant Guillem. Enceta el sector Saidia Carla Melià Otero. Carla té 13 anyets i des de que va néixer ja son pare des de l'hospital ja li toca al president de la falla per apuntar-la. Li encanta el teatre, a més. Tenim un artista. Xiqueta Carlota Malena García. Falla Nador Miraculosa. Carlota toca el violí, va al Conservatori de Belluters i va començar tercer curs. Xiqueta Valentina Todorov Rodríguez. Falla Bilbao Maximiliano Toro. 9 anyets, de les més xicotetes. 9 anyets de les més xicotetes. Estudia quint de primària al Col·legi de Niño Jesús de València. Anem al sector Algirós. Xiqueta Carla Iranzo Alandi. Falla Sèneca Yecla. Carla és fallera des de que va néixer i ha començat primer de l'ESO en l'Institut Ramon Llull. Xiqueta Aurora García Granja. Falla Plaza Hondures. Aurora té 9 anyets i li encanta la presentació i l'ofrena i a més juga molt bé el bàsquet. Esportistes, Sí, sí. Bona pedrera. En el lloc idoni, no? Sí, correcte. Ainara Laraudogoitia Méndez. Falla Tarongers, Universitat Politècnica. Ainara té 12 anys i estudia primer d'ESO al Col·legi Parc Santana de València. Xiqueta Noa Martí Soler. Falla Ciutat de l'Artista Faller. Enceta el sector Brinicalab, Noa Martí. Té 11 anyets i és fallera també de tota la vida i li encanta en les arts marcials i ballar a la falla. No claves en ella que... No, cuidado. Rocío Martínez Mora. Falla periodista Gil Subiela, Atzucena. Rocío té 10 anyets i ens conta que ha sigut un any molt especial per a ella i que mai oblidarà juntar la seva família. Falla l'Equador, alcalde Burrell. Daniela Rosalén Hidalgo, 9 anyets també. També estudia a les escoles de Pies Malvarrosa i estudia quart de primària. I també des de xocoteta fallera i ja té el bunyol d'or. I el sector Benimàmet, Burjassot, Beniferri, Alba Soler és la primera. Xiqueta Alba Soler Llorenç. Falla Maria Ros Sant Tomàs. Maria estudia de l'ESO, del Col·legi de Sant Tomàs de Godella. Correcte, i li encanta participar en tot el que pot de la falla i de la seva agrupació i va quedar campiona en els tornejos de l'agrupació. Té 9 anyets, Paula, i entre les seues aficions pintar, ballar, nadar i també estar en els seus amics. Xiqueta Chloe Bellot Delgado. Falla Evarist Bas. 8 anyets, coneguem a tota la família, els iaios i els pares. Sí, els amics fa un moment. Molt xiconina, 8 anyets. Canviem de sector, Botànic La Petxina. Xiqueta Carlota Mas Macià Sanauja. Falla Azcárraga Fernán el Catòlic. Carla té 10 anyets i és de Col·legi de Santa Isabel i estudia 6è de primària. I li agrada molt el ball modern i està apuntat a una acadèmia on el practica. I li encanta també el tenis, una altra deportista. Xiqueta Carla Hernández Asins. Falla Pérez Galdós Calix III. Carla té 8 anyets i diu que per a ella ha sigut ja un somni complit haver arribat a la Fonteta i gaudir de tots els actes previs. Penella. Falla Palleter Erudito Orellana. Sara té 12 anyets i estudia en el Col·legi Sagrada Família. I té el bunyol d'argent perquè porta 6 anys en la falla i li encanta l'ofrena, cantar i ballar. Sofía Galcerán Martín. Falla Albereda, França. Canviem de sector a Camí Salgrau amb Sofía Galcerán Martín, que és la primera en eixir.
Sofia Galceran té 11 anyets i estudia en el Col·legi Mare Nostrum de 6è de primària. I que per ser és neboda de Mar Galceran, que és la primera diputada en Corts Valencianes amb síndrome de Down. Xiqueta Inés Bordàs Bordetas, falla Pintor Maella, França, Menorca. I està Mònica García i Inés Bordàs. Això va molt ràpid. Sí, sí. Xiqueta Ada Martínez. Canviem de sector. Falla Hernández Lázaro, Vall de la Ballestera. Ada té 10 anyets, Ada, una altra joveneta. I li agrada molt el senderisme, muntar en bicicleta, patinar, nadar i sobretot és una enamorada de les falles. No ens cap la menor duda. Lis Oltragranero, falla Mestre Rodrigo, General Avilés. Lis és fallera des de l'any 2016, amb 2 anyets la van apuntar a la falla i li encanta la crida i l'ofrena. Noa Domínguez Morato, falla Serra Martes, Miguel Cervet. Sector Canyamelar, Grau, Nazaret. Noa té 10 anyets i li encanta la crida perquè és l'acte que dona inici a les falles. Laura Gil Amat, falla Plaça La Creu, El Canviem de sector, Canyamelar, Grau, Nazaret amb Laura Gil. Bueno, Laura és un amor. Jo vaig tindre la sort de triar-la en el sector perquè va ser jurat i és una xiqueta dolça i preciosa. Mira, està ahí emocionada veient-la. Xiqueta Cayetana Rebollo Juan, falla Rosari, Plaça Calabuig. Cayetana té 9 anyets i la seva cosina Adriana Juan va ser de l'acord de la fallera major infantil de València del 2019. Xiqueta Valeria Isabel Cuevas Iscar, falla Arquitecte Alfaro Francesc Cubells. Valeria també, igual que Cayetana, la xiqueta anterior d'este sector. I bueno, pues és una xiqueta molt espontània i amb un cor molt, molt, molt gran. Té 10 anyets. Xiqueta Mar Romeu Teruel, falla Baix Mesó de Morella. Canviem al sector El Carme amb Mar Romeu Teruel, 10 anyets. 10 anyets, estudia al Col·legi Sant Antoni de Pàdua en Catarroja i la passen en les falles. Bueno, ahí està Daniela, que me toca de molt propet. Sí, per què? Perquè és la meva neboda segona. I bueno, ahí està preciosa. Falla Ripalda Beneficència Sant Ramon. Carmen Ruiz Rivera, de la falla Ripalda Beneficència. Sector El Pilar Sant Francesc. Té 10 anyets i li encanta vestir-se de valenciana i arribar a ser fallera. Li encantaria ser fallera major infantil de València. Falla Avinguda de l'Oest. Està Martina Cuesta Pla, de la falla Avinguda de l'Oest. Martina té 11 anyets i és una xiqueta de gran cor que li encanta gaudir de la companyia de les seues amigues. Pastor Blasco, falla Sant Vicent Periodista Zati. Està Maria Pastor, de la falla Sant Vicent Periodista Zati, 10 anyets. 10 anyets, hi ha molta tradició fallera, perquè han sigut 7 falleres majors en la seva falla, o sigui, en la seva família. La família de Samari, el seu iaio també va ser president de la seva falla. Valeria Muñoz, de la falla Ribera, com de Santa Clara, que per ser és neboda d'Helena Muñoz, fallera major de València de l'any 96. Xiqueta Valeria Martínez Muñoz, falla Carcaixent, Compromís de Cas. Valeria és la filla de Sandra Muñoz, fallera major de València de l'any 2012. Ahí la veiem ara en pantalla, molt bonica també. 9 anyets, xicoteta, que bonica. Xiqueta Sònia Rodrigo Usó, falla Pius 11, Montanars. Té 13 anys, Sònia, i estudia segon de l'ESO a l'Institut d'Alfàbegues, en Bétera. I li encanta la natació i el tir amb arc. Rocamora Romero, falla Jacinda Baila, Manuel Simó. Laura Rocamora Romero, 11 anyets. Gran aficionada a la lectura i a passar el temps en família i amb els amics. Canviem de sector, la Creu Coberta. Xiqueta Carla Cotanda Saez, falla Joaquín Navarro Carrícola. Té 10 anyets, Carla, i és del Col·legi José Soto Micó i estudia quint de primària i també és fallera des que va néixer. Xiqueta Adriana Antón Lozano, falla Sant Vicent Martí, pianista en Pariturbi. Té 9 anyets i és una apassionada de la gimnàsia rítmica. Està federada al Club Antares des dels 4 anys. Xiqueta Chloe Zapata Peris, falla Enginyer Josep Cirera, Pius 9. Pues Chloe té 10 anyets i conten els seus pares que quan era molt menuda s'acostava a la setmana fallera i plorava perquè veia els ninos com es transportaven per a plantar la falla. No volia que se cremaren, crec jo. No veurem en guanxis. Sector La Roqueta Arrancapins, Alba Rengel Alberola, és la primera a néixer. Xiqueta Elena Márquez Martínez, falla Ferran el Catòlic, Àngel Guimerà. Elena té 12 anys i li agrada molt la gimnàsia rítmica i el ciclisme.
Xiqueta Amanda García López Roca. Falla Espartero Ramón y Cajal. 11 anys té Amanda. 11 anys. Sector La Seu seria el mercat. 11 anys té Amanda i és la major de 4 germans, imagineu-se. I el més xocote serà l'any que ve el president. Canviem de sector, La Seu la xerea al mercat. Lucía Martínez Cors, de la falla Plaça de la Mercè, és la primera en eixir. 8 anys té Lucía. I li encanta dibuixar, patinar i vestir-se de fallera. Àngela Valentina Senem Beltrán. Falla Corretxeria Vall d'Espavessos. Àngela té 11 anys i li encanten tot tipus de manualitats i pintar. Fa quadre decorants tota la seva casa. Lucía Mingó Mingué, de la falla Plaça del Negret. Malvarrosa, Cabanyal, Veteró. I canviem de sector. Xiqueta Ana Baró Santo Tomàs. Falla San Rafael Anton Martín. Té 10 anys, Anna. I li encantaria ser la fallera major infantil de València i, com no, ha disfrutat moltíssim com a fallera major infantil de la seva comissió. Falla Sant Pere Mare de Déu de la Vallivana. Ainhoa té 10 anyets i és que la coneixen bé, diuen que és molt dolceta, molt amiga dels seus amics i que li encanta ballar i la gimnàsia rítmica. Esportistes totes. Xiqueta Mar Belenguer Dorce. Falla Ramon de Rocafull, comte d'Alaquàs. Mar és fallera des que va néixer, té 11 anyets i estudia en el Col·legi Cavite Isla de Hierro, 6è de primària. Canviem de sector, a Mislata. Xiqueta Gemma Herrero Blanch. Falla Pare Santonja Cardenal Benlloc. Gemma té 9 anyets, també de les més menudetes, no? I li encanta jugar al bàsquet i, a més, de gran tradició fallera, perquè sa mare va ser fallera major infantil i fallera major de la falla. Martina Fas Martín, de la falla Plaça de la Moreria. Li agrada molt jugar al tenis i al pàdel amb la seva família i enguany començarà a anar a una acadèmia de tenis. Xiqueta Empar Soler González. Falla Lluís Lamarca Velázquez. Empar Soler González és la primera de la falla Lluís Lamarca Velázquez del sector Olivereta. Té 10 anyets i li encanta agarrar la taula de pàdel surf i practicar acrobàcies. I, a més, té Empar el nom per la xeperdeta, no? Per pura devoció. Lola Ull Carrascosa. 10 anyets, 6è de primària, al Col·legi Sant Pere Pasqual i li agrada molt llegir llibres d'aventures. Laura Muñoz Giner, de la falla Mercat de Castella. Sector Patràs. Té 8 anyets, Laura, i li encanta patinar en línia, ballar i fer esport. Xiqueta Lucía García Rivera. Falla Arxiduc Carles Chiva. Sector Patraix. Té 11 anyets i un dels actes que més li agrada és la planta infantil. Xiqueta Ainhoa Mauri Villegas. Falla Arxiduc Carles Músico Gomis. Ainhoa té 11 anyets i li encanta ballar, de fet va a l'Acadèmia de Ball EDAE. I també li encanta escoltar música i la seva cantant favorita és Aitana. Com no? Xiqueta Julia Medina Gil. Falla General Pando Serrano Flores. Canviem al sector Pla del Reial Benimaclet, bon barri. Julia té 12 anys, li agrada molt el bàsquet i el futbol i el seu acte preferit és l'ofrena. Xiqueta Lourdes Serrano Bono. Falla Alemanya el batxiller. Lourdes té 11 anyets i li encanta la música, tocar el piano i és que la coneixen bé, diuen que és molt sensible i que és molt amiga dels seus amics. Encanta el bàsquet i, a més, és neboda de Carmen Serrano, la fallera major infantil del 92. Carolina Cotino Núñez, de la falla Vicent Sancho de los Chile. Sector Pla del Remei Gran Via. Té 9 anyets i el seu any de fallera major infantil ha sigut cada dia i cada acte inoblidable. Així s'ho descriu ella. Falla Salamanca, Comte d'Altea. Canviem de sector per al Remei Gran Via, Melín la Liga Castillo de la falla Salamanca, Comte d'Altea. Té 10 anyets i sa mare va ser de la cort infantil del 2005, Melín Castillo. Cristina Arrieta Polí. Falla Mestre Gonzalvo, Comte d'Altea. Cristina té 9 anys, estudia al Col·legi Dominics en el curs de 5è de primària i juga al bàsquet a l'equip del seu col·le. Falla Íscar Borriana. Daniel Ariza Castejón tanca este bloc de candidates infantils que per ser és neboda de Maria José Ariza, que va ser fallera major a l'any 84 i son pare per ser company de Punt d'Esports, José li diuen. Molt bé, ja tenim a les 74, ja les heu conegut, ja les heu vistes xafant aquest escenari, ja han passat part del moment més important d'esta nit, Carla, Noelia, ho sabeu perfectament, i ara és el moment de conèixer a les adultes, a les dones, a les 73, que no seran 74, perquè el dimarts hi hagué una baixa a última hora d'una de les candidates, per tant en seran
73. Així que este és el segon bloc on coneixerem les adultes molt atents, els casals, les famílies, en les vostres cases. Doneu-li molta força, molt d'ànim des d'ací, perquè és el moment de xafar aquest escenari que Noelia, Carla, vosaltres que ho heu fet, imposa, Imposa, sí, la veritat que sí, és un escenari monumental. I bueno, el somriure jo crec que és permanent, perquè veure a tot el món la germanor en les falles, com acompanyen a les seues candidates, com t'acompanyen a tu quan estàs ahí, és un dia, un moment molt, molt, molt especial. Està Maria José Català, alcaldessa de València, parlant de Maria Estela. És que saluden. Estan mirant-se en pantalla. Com bé ha dit, ha sigut la seva fallera major i fallera major infantil de l'any complet. Clar, seran especials per a ella. Anem a per les adultes, a per les dones. Vinga. Ja estan a punt d'eixir, de fet és que les tenim així al costat. Com heu vist, ha sigut emocionant esta desfilada de les nostres precioses candidates infantils. I què millor que tremole ara de nou, una vegada més, la fonteta en honor a elles, a les infantils que han tingut l'oportunitat de desfilar. Que tremole esta fonteta en honor a totes elles. I ara anem a donar pas a la desfilada de les candidates adultes. Sí, però abans coneixerem a les persones que han format part del jurat. Ells i elles han sigut Sònia Remoí Andrés, cor d'honor de la Fallera Major Infantil de València 1991 i de la Fallera Major de València 2001. Carlos Carrasco Suárez, expresident i pare de cor d'honor de la Fallera Major Infantil de València. Julio Tormo Ases, periodista. Luis Frejo Ballesteros, president de Falla. Víctor Agües Torrent, president de Falla. José Antonio Montesinos Arnau, membre de Junta Central Fallera. Alejandro Aparicio Corbalán, Faller. I ara sí, en un fort aplaudiment, anem a rebre a les candidates per a formar part de l'acord d'honor de la Fallera Major de València per a aquest any 2025. Arrenquem. Sector Poblats al Sud. Ahí estan, les 73 candidates comencen a xafar este escenari, comencem pel sector Poblats al Sud. Que fer, les tenim així al costat preparades per eixir i estem veient que és el que hi ha darrere, en el backstage. Anem amb la primera, Andrea Soriano Alabau. Andrea té 27 anys, és educadora infantil i actualment treballa en un centre d'educació infantil on és tutora d'una aula de 1 i 2 anys. Andrea Soriano Alabau, Falla, plaça Mare de Déu de Lepant. És fallera des que va néixer i fa diversos anys que està a la directiva a la delegació d'infantils de la seva falla. Beatriz Navarro Tarazona, Falla, plaça Riu Segura, Port de Alcedo. Pues Beatriz té 25 anys i és graduada en farmàcia a la Universitat de València. I sa mare, Consuelo Tarazona, és l'alcaldessa pedània de Fort de Salcedo. Maria Saonero Pastor, de la Falla Gim Pere de la Lluna. I comencem amb el sector quart de Poblet Xirivella. Senyoreta Alejandra Peranio González, Falla Mont de Pietat. Bueno, així tenim el meu sector. Comença en Alejandra, que és auxiliar de veterinària i treballa com a dependenta en una botiga d'accessoris per a mascotes. Senyoreta Carme Montes Ortí, Falla Sant Antoni. Carme té 29 anys i és professora d'educació secundària de llengua castellana i literatura. I un dels seus actes preferits és l'ofrena. Bueno, Carme és de la meva falla, ahí està, en el seu somriure permanent que ha tingut tot l'any. Guapíssima. Sector Quatre Carrers. Canviem de sector, Quatre Carrers. Senyoreta Raquel Urbano de Arena, Falla, Avinguda La Plata, La Senyera. Raquel té 22 anys, és graduada en Psicologia en la Universitat Catòlica de València. És fallera des que va néixer. Falla, carrera de Sant Lluís, Rafael Laura Maria Labarta Espí. Té 25 anys i estudia la carrera de farmàcia i actualment treballa com a farmacèutica en una farmàcia de Bétera.
Fa 8 anys que és subdelegada d'infantils. Vivó Sanauja, Falla Oltà, Juan Ramon Jiménez. Vivó Sanauja. Té 29 anys, és mestra d'educació infantil i primària amb l'especialitat de pedagogia terapèutica. Canviem de sector, Rascanya, amb Maria San Miguel García. Que té 25 anys i és mestra d'educació primària i pedagogia terapèutica. Llegó a aconseguir la plaça de funcionària també. Señorita Noemi Gómez Chacón, Falla, Daroca, Parviñas. Noemí té 29 anys i és tècnic en laboratori d'imatge, en fotografia, i és tècnica superior en educació infantil i graduada en mestre en educació infantil. Ana Pérez Vicente, Falla, Riu, Vidasoa, Comte de Torrecién. Ana Pérez Vicente. Té 27 anys, auxiliar d'infermeria i tècnic en imatge per al diagnòstic. A més, ha sigut delegada de llibrer, delegada de playbacks i 4 anys vicepresidenta. Señorita Ana Pallà Ramírez, Falla, mestre Aguilar, Matías Perelló. Anna té 32 anys, és graduada en arquitectura tècnica per la Universitat Politècnica de València i la seva germana va ser cor d'honor de l'any 2022. La Torre Belenguer, Falla, Regne de València, Duc de Calàbria. Lucía té 24 anys, és psicòloga general sanitària i actualment està fent el màster de la teràpia de parella i filla d'Immaculada Belenguer, que va ser de l'acord d'honor del 1987. Laura la tinc molt de prop també perquè va ser cort infantil meu en l'any 2010 i ahí està guapíssima. És un amor de xiqueta, Laura. Moltes volgudes, de les candidates. Aitana Pastor, Gràcia, de la Falla Cubo, Puerto Rico. Que té 21 anys i té el grau d'infermeria i futur màster en urgències. Clàudia Sáez. I li encanta el cinema. Falla, Bilbao, Maximilià. Canviem al sector Saidia. Clàudia té 25 anys, va estudiar magisteri de primària a la Universitat de València en l'especialitat d'audició i llenguatge. Actualment treballa com a mestra en aquesta especialitat. Paula Rueda Saiz, Falla, Vilanova de Castelló, horticultor d'Anan. Paula té 24 anys i és educadora infantil especialitzada en cursos de coguia, Montessori i pràctica psicomotriu. I la seva Falla ha tingut ja 3 corts infantils. Però mai ha tingut de les majors, a veure si ara té sort. Carmela té 23 anys, ha estudiat el doble grau d'EA i Dret en la Universitat de València i un MBA júnior a EDEM. Señorita Andrea Martín Martínez, Falla, barri de Sant Josep. Canviem al sector Algirós. Andrea té 21 anys i és tècnic en imatge per al diagnòstic i medicina nuclear i estudiant de la carrera de medicina i és delegada de Valls Regionals. Paula Arbaiza Balaguer, de la Falla Sèneca, poeta massicós. Paula té 24 anys, és mestra d'educació primària i és fallera des dels 8 mesos. Clàudia Alcina Soler, Falla, Rubén Darío, Fra Lluís Colomer. Clàudia té 24 anys i ha estudiat enginyeria química a la Universitat Politècnica de València. A més, va ser cort infantil de l'any 2012. Canviem al sector Benicalap. Señoreta Míriam Alonso Carpio, Falla, General Llorenç. Míriam té 29 anys, és graduada en Medicina per la Universitat de València i és metgessa en l'especialitat de cirurgia plàstica, reparadora i estètica. Señoreta Maria Molina Giner, Falla, Burxassot, Pare Carbonell. Maria té 22 anys i recentment ha finalitzat la carrera de Dret. Ha sigut delegada, a més, de juvenils i actualment participa en la delegació de protocol. Andrés, Falla, periodista Gil Suriela, Azucena. Álvaro Cajada Andrés. Té 28 anys i és mestra d'educació infantil especialitzada en un màster de tecnologia educativa i competència digital. Señoreta Paula Domènech Cebrián, Falla, Plaça Lluís. Canviem de sector, Benimàmet, Burjassot, Beniferri. Paula té 30 anys i va estudiar infermeria a la Universitat de València i després un màster en cures del pacient neurològic a la Universitat CEU. Eva Maria Ruiz Molina, de la Falla Llibertat Teodor Llorente. 29 anys, és mestra d'educació primària amb doble menció en anglès i audició i llenguatge. Señoreta Carla Marcos García, Falla, Marià Benlliure, Sèquia de Tormos. Carla té 25 anys i cursa nutrició humana i dietètica. Sector Botànic La Pechina. I, a més, està de directiva a la part de juvenils. Señoreta Rocío Pérez Ramos, Falla, Azcárraga, Ferran el Catòlic. Anem al sector Botànic La Pechina. Rocío té 24 anys, ha estudiat educació infantil i pedagogia a la Universitat Catòlica de València i actualment està finalitzant un màster. Vila Albiol, Falla, Sant Josep de la Muntanya. Elena Vila Albiol.
Elena té 24 anys i té un grau universitari d'Infermeria a la Universitat de València. Des de xocoteta la seva passió ha sigut ballar. Així treballa com a professora també de ball. Jesús i Maria. Sector Camins al Grau. Canviem de sector, Camins al Grau. Senyoreta Míriam Lozoya Melero, Falla Duc de Gaeta, la Pobla de Farnals. Míriam té 24 anys, és graduada en Pedagogia per la Universitat de València i actualment està estudiant Magisteri Infantil. Senyoreta Cristina Ballester Mifsud, Falla Indústria Sants Just i Pastor. Cristina Ballester Mifsud. Té 26 anys i ha fet un doble grau internacional de business i té un títol superior en direcció de màrqueting. I té una gran devoció com a valenciana i fallera per la Xeperudeta. Mireia Mansilla, company, Falla Avinguda de França, Alfred Torani. Mireia Mansilla. Mireia té 23 anys, és fallera des de que va néixer i estudia Magisteri d'Educació Primària amb l'especialitat de Pedagogia Terapèutica, Audició i Llenguatge. Estellers Cebrián, Falla Avinguda de Burjassot, Joaquim Ballester. Canviem al sector Campanar a Mariana Estellers Cebrián de la Falla Avinguda Burjassot, Joaquim Ballester. Que té 24 anys i ha estudiat un grau superior d'Educació Infantil i actualment es dedica a això. Marín Berbel, Falla Monestir de Poblet, a París i Albinyana. Marín Berbel. Lucía és cosina germana de Maria Berbel, fallera major infantil de València de l'any 2009 i té un grau en Publicitat i Relacions Públiques i màster en Màrqueting Digital. Carolina té 24 anys i ha fet un màster de l'abogacia a la Universitat Catòlica de València. I la seva germana Alicia va ser també de la Cort Infantil de l'any 2014. Canviem al sector Canyamel Grau Nazaret amb Ana Maria Romeu Duval de la Falla Plaça La Creu Els Àngels. Ana Maria, com estic en el sector, també la conec personalment. I bueno, ella té 28 anys i és mestra d'Educació Primària amb menció en Pedagogia Terapèutica. Moltes mestres tenim, Moltíssimes, moltes. Paula Benjós Romero, de la Falla Just Vilar, Mercat de Cabanyal. Mira, Paula té 23 anys i també ha fet la carrera de logopèdia per la Universitat de València i li encanten els idiomes. Úrsula García Mateu. Úrsula té 26 anys i ha estudiat un grau mitjà d'auxiliar d'Infermeria i grau superior tècnic dietista. Actualment està en tercer de Psicologia. Señorita María Sánchez Martínez, Falla Nachordana. Canviem al sector El Carme. Maria té 22 anys i actualment està cursant quart de Ciències de les Dades a la Universitat de València. Li encanta la gastronomia i també col·labora en la delegació de festejos infantils. Sílvia Sánchez Pérez, Falla Sant Miquel, plaça Vicent Iborra. Sílvia té 26 anys, va estudiar Ciències Ambientals i treballa com a analista d'estratègia i transició energètica. Berta Peiro García, de la Falla Ripalda, Beneficència Sant Ramon. Canviem de sector ja. Berta té 23 anys i va estudiar Relacions Laborals i Recursos Humans a la Universitat de València. Li diuen que és alegre i divertida i que empatitza, a més, molt en tota la gent. Sector El Pilar Sant Francesc, Núria Blasco Raimundo, de la Falla Plaça del Pilar. Ahí la veiem en imatge. Núria té 22 anys i és graduada en Màrqueting i Publicitat. Señoreta Julia Martínez Egea, Falla Sant Vicent, periodista Zati. Julia té 24 anys i és graduada en Dret per la Universitat de València. A més, actualment és vicepresidenta, vicesecretària, i forma part de la delegació d'Infantils. Falla en Plom, Guillem de Castro. Bueno, Paloma és la neboda de Maria Tomàs, amiga meua de l'acord del 2010, companya vostra. Sí. Menut any, Carla, tens. Sí, estic ahí, tinc que cantar Victòria obligatòriament per algun lloc. Ahí tenim a Paloma, que té 23 anys i és graduada en Administració i Direcció d'Empreses. Alicia Alonso Aucejo, del sector Jesús. Alicia té 21 anys i és tècnic superior d'ensenyament i animació socioesportiva. I actualment forma part de la delegació infantil també. Alba Maria Rivero Arnau, de la Falla Carcaixent, Compromís de Casp. Té 26 anys i ha estudiat el grau d'Administració i Direcció d'Empreses, grau en Dret i un màster en Pràctica de l'Advocacia i Procura. Cristina Maria Sánchez Puig, Falla Pius 11 Fontanars. Cristina Maria Sánchez Puig. Cristina té 29 anys. És mestra d'Educació de Primària. Ha sigut membre de la delegació d'Infantils 4 exercicis. Li encanta el viatjar i el cinema. Canviem de sector. La Creu Coberta amb Anna Rosselló Torrens, de la Falla Frage Rodríguez, pintor Cortina. Anna Rosselló té 27 anys i és professora d'Educació Infantil i Primària. Señoreta
Estela Martínez Monzó. Falla Plaça Segovia, doctor Tomàs Sala. Estela té 27 anys i és educadora i mestra d'educació infantil per a la Universitat de València. Encanta estar en els amics, la família i la parella, que tindrà que tindre molta paciència enguany. Sí. Maria Albero Cobo, de la Falla d'Enginyer Josep Cirera Pío Novel. Té 24 anys i Maria és mestra d'educació infantil amb un màster en educació especial. La Maria Semper, de la Falla Plaça Pintor Segrelles. Julia, 27 anys, i és mestra d'educació infantil i primària en menció en anglès. És delegada d'infantils, també. Senyoreta Andrea Arce Blasco, Falla Sant Vicent Marvà. Andrea té 31 anys, és delegada d'infantils i delegada de festejos en la seva falla i és graduada en mestra d'educació infantil. Senyoreta Maria Amparo Gorriz Montesa, Falla Albacete Marvà. Maria Amparo té 24 anys i va estudiar traducció i interpretació d'anglès i alemany en la Universitat de Jaume I de Castelló. I és membre de la directiva quasi des que va passar a Majors. Falla Plaça del Mercat Central. Canviem al sector de la sèrie al mercat amb Celia Arnedo Barres, que és de la Falla Plaça del Mercat Central. Celia té 29 anys i ha estudiat el grau en Administració i Direcció d'Empreses en la Universitat de València, amb menció en Direcció d'Operacions Logístiques internes i externes. Marta Sant Fèlix Meri, de la Falla Plaça López de Vega. Marta té 29 anys i té un doble grau de Direcció d'Empresa i Màrqueting a la Universitat Teu Cardenal Herrera. Encanta viatjar i, de fet, va fer un any de carrera d'Erasmus a Roma. Malvarrosa, Cabanyal, Sara Mínguez Arroz, de la Falla Alfonso el Magnànim No Bonaire, i canviem de sector al sector Malvarrosa, Cabanyal, Veteró. Senyoreta Paula Ibáñez Navarro, Falla... Sara tenia 24 anys i ha estudiat educació infantil. I Paula té 21 anys i ha estudiat l'oposició per a tècnics en imatge per al diagnòstic i medicina nuclear. Quantes graduats? Maria Alamont Martín, Falla Enginyer Manuel Maese, Cristóbal Llorenç. Maria té 26 anys i ha estudiat el doble grau en educació primària amb especialitat en llengües estrangeres, anglès i grau en educació infantil a Florida Universitària. Lorena Morales Luna, Falla Doctor Álvaro López Sant Joan de Déu. Lorena té 30 anys. Sector Mislata. I ahir la vegem i va estudiar un grau de criminologia i seguretat. I a més és cosina d'Alicia Moreno, que va ser fallera major de València del 2016. I canviem al sector Mislata, Miri Roque Lafuente, de la Falla Lepant, en Joan d'Àustria. 22 anys, té un màster de maquillatge realitzat en el Salmerón i també és auxiliar i tècnic de veterinària al CIN Formació. Ferrer Picazo, Falla Plaça Moreria. Àngela Ferrer Picazo, de la Falla Plaça Moreria. Àngela té 27 anys i ha fet un grau mitjà de comerç i grau superior d'administració. A més, és directiva, més concretament de l'agrupació de falles de Mislata. Maria Maíquez Jiménez, Falla Goya, el Brasil. Canviem al sector Olivereta. Maria té 25 anys, va estudiar un doble grau en Comunicació i Relacions Públiques i Màrqueting i va ser cor d'honor de la Fallera Major Infantil de València en l'any 2009, jurat també de la Fallera Major Infantil de València en 2023 i és cosina segona de Maria Estela. Seila López Leiva, de la Falla Poeta Alberola Totana. Seila té 22 anys i és perruquera i assessora d'imatge personal. I, a més, és delegada de playbacks. Senyoreta Sonia Oterino Huerta. Falla Ceramista Ros, Josep Maria Mortes Lerma. Sonia té 36 anys i és administrativa a una empresa d'energies renovables. És fallera des que va néixer i participa en el concurs de playbacks de Junta Central Fallera. Lucía Sánchez San Martín. Falla Chiva Francisco de Llano. Estem en sector Patrais, Lucía Sánchez. Sector Pla del Reial, Benimaclet. Lucía té 29 anys i és graduada en traducció i interpretació a la Universitat Jaume I de Castelló. I, a més, ha sigut delegada d'infantils. Rueda Martínez, Falla Molinell, I sector Pla del Reial, Benimaclet. Comença amb Carolina Rueda Martínez, de la Falla Molinell Alboraya. Té 29 anys, treballa en una multinacional com a coordinadora de compensació i beneficis al Departament de Recursos Humans. Romero Olazo, Falla Alemanya, el batxiller. Carla té 23 anys i ha estudiat turisme a la Universitat de València. A més, va ser cor d'honor de la Fallera Major Infantil del 2013. A més de Fallera Major, l'any passat, clar. Senyoreta Sofía Santa María Ortega, Falla Avinguda de Valladolid, enginyer Vicent Pichó. Sofia té 21 anys i ha estudiat grau en disseny en complements de moda realitzat en Barreira Art i Disseny. Senyoreta Maria Manclús Bas. Falla Mestre Gonzalo Comte d'Altea. Canviem al sector Pla del Remei Gran Via, Maria Manclús Bas. Del meu sector. I Maria té 25 anys i és graduada en odontologia a la Universitat de València. A més, té un currículum faller, delegada d'infantils, de juvenils i ara de festejos. Falla Cisca de Carla Ruiz Vilalta.
24 anys, va ser cor d'honor de la Fallera Major Infantil de València l'any 2011 i va estudiar un grau superior de màrqueting i publicitat i una carrera d'innovació i emprenedoria a Dinamarca. Falla Regne de València, Siscar. I ella és l'última, Paula Fernández Sánchez. Paula té 21 anys i és estudiant de doble grau en educació infantil i educació primària. També és fallera des que va néixer, de fet el bunyol d'argent. I l'encanta viatjar i passar el temps en família i amics. I ja les tenim a totes, ja les hem conegudes. A les 73, a més amb més dinamisme que a 3 anys, més ràpid. Molt bé. Un somriure permanent, com diem abans, estan guapíssimes totes. Però molt bé, les hem conegudes a totes. S'ha curtat un poc el temps d'eixida enguany, més dinàmic. Sí, moltes universitàries, moltes que han acabat el grau i molta universitària en este grup de candidates. I ara atenció perquè ja les heu vist des de casa, des dels vostres casals, imagine que les coneixeu de sobre, que esteu creuant els dits, perquè s'acosta, estem en directe en A Punt, en aquest especial Fas Festa, són les 10:24 i amb aquesta música èpica vos dic ja que queda no res per a viure el desenllaç d'esta nit, conèixer quina serà l'acord 2025 d'estes falles. Ara vindrà un tercer acte que es transportarà a la Terra amb unes nereides guardianes de brolladors i rius subterranis amb moviments més ferms i rítmics. És l'aigua que aporta a la Terra. Nosaltres, les nereides, emergim en la vibrant ciutat de València, on la terra i la vegetació florixen en un abraç d'alegria i moviment. Amb cada dansa, celebrem la riquesa dels nostres jardins, recordant la importància de cuidar aquest entorn que ens nodreix. A cada racó de València, portem un missatge d'harmonia, recordant que l'alegria de la naturalesa és un tresor que hem de preservar.
Mare meua, quina barbaritat d'espectacle hem pogut veure esta nit en la Fonteta. I n'hi ha que dir, i n'hi ha que donar l'enhorabona, lo primer de tot, a tots els fallers que han participat en este ball. També, com no, a Ballet Òpera, a Sagitari Produccions i a tots els components de Junta Central Fallera que han fet este somni realitat. Un fort aplaudiment per a tots ells. Ara sí, amics i amigues, ha arribat el moment més esperat de la nit. Quins nervis, L'instant de conèixer a les 26 xiquetes i senyoretes que formaran la cor d'honor. 13 xiquetes, 13 joves que representaran en les futures falles. I d'ací coneixerem a les falleres majors de València per l'any 2025 i coneixerem el seu nom el pròxim mes d'octubre. Paloma. Aixina és, Loren, però ara mateix el que sí que tenim clar és que darrere d'aquestes cortines n'hi ha 147 cors bategant amb molta força, 147 somnis a punt de complir-se. Estan vivint ara un moment ple de nervis i per això anem a demanar-vos a tota la Fonteta que ens ajudeu a convertir aquests nervis en pura felicitat. Ajudem-nos! Anem a veure. Molt bé, meravellós. Que sona com una autèntica mascletà. Ahí están els ànims del públic que demanen Paloma y Loren para que calmar pocs nervis. I totalment d'acord en Loren, no? L'espectacle ha sigut impressionant. Impressionant, la terra, l'aigua, dinàmic i molts fallers que participen en l'espectacle com a ballarins. Estan visquent darrere d'aquesta cortina que tenim ahí on estan les 147 candidates, xiquetes, les senyoretes. Jo crec que està bé lo de la mascletà, però anem a fer una cosa més impactant, amb més força. Anem a veure com vibra, com trona esta Fonteta de Sant Lluís per a transmetre aquesta il·lusió i aquest somni a totes les candidates. Anem a fer-lo d'una forma que ja ho vaig fer una vegada i anem a tornar-lo a fer. Anem a fer la ona en tota la Fonteta. Anem a començar la ona des d'ací. Vamos, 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 let's go, everybody. Anem a començar aquesta ona. Quin espectacle, quina barbaritat. Tot el món en peu, que arribi, que pegue la volta. Que s'escolta bé la Fonteta, ben fort. Més fort, que no pare. Qué bien, més bonic de veres, Carla. Sí, no sé si vos arriba a casa la energia, que està a tope avui. Pues jo crec que quasi fem nosaltres també la ona des d'ací. La ona també. Sí, sí. Vinga, que queda molt poquet, Que no pare la ona més fort, clar que sí. Enhorabona, falleres, fallers, som la millor festa del món. Així és, totalment d'acord. Jo que he vist fora de València vos asseguro que és la millor festa del món. I és que anem fora presumint d'això i quan ho veus des de fora, no? Som terra de festes, comunitat de festes. Està a punt d'arribar el notari, el secretari general. Sempre que és la més festa del món. Secret millor guardat. Que ho té tot esta nit. Bueno, moltíssimes gràcies a tots per la vostra col·laboració, moltíssimes gràcies per este calor que esteu brindant avui a les nostres candidates i ara sí, després d'esta energia tan positiva, donem pas al moment més esperat i per això sol·licitem la presència del secretari general de Junta Central Fallera, Nicolás Garcés, qui serà l'encarregat de llegir el nom de les afortunades i demanem també la presència de l'il·lustre senyor notari Don Simeón Ribelles. Nicolás Garcés i Simeón Ribelles, que entren en estos moments a l'escenari i a més entren per a procedir la lectura de les candidates. Ja s'està molt apropat, tens nervis, concentració. Sinó que renaven. D'esta trobada entre els elements sorgim les Nereides, filles del foc i de l'aigua, guardianes de la tradició que renaix entre les flames. Avui s'elegeixen a les candidates a Falleres Majors de València 2025, portadores d'un llegat que transcendirà en el temps.
que ressonen els seus noms, perquè elles són les elegides. Ahí está, Nicolás Garcés, el secretari general, que procedirà a la lectura. Atenció, perquè això ja va, ànim i sort a totes. Una veu que no oblidaran mai. Pero os voy a pedir 30 segundos porque si no lo hago no sería yo. Hoy, con la elección de las candidatas a falleras mayores de Valencia, es uno de los pocos momentos en el que el mundo fallero se congrega en un mismo lugar. Pero esta noche me falta alguien que estaba invitado a esta fiesta y por estos caprichos que tiene la vida hoy no puede estar aquí disfrutando, viendo cómo desfila su hija. Un gran fallero, como todos vosotros, un gran amigo, una grandísima persona y un gran presidente de su comisión periodista, Gil Zumbiela Azucena. Record a una persona molt estimada del món faller que avui hauria d'estar així disfrutant de la il·lusió i de l'esperança de veure si la seva candidata, però no ha pogut ser, que se n'ha anat d'esta vida més pronta del que esperava el món faller, així que aplaudiment per a la família, abraçada per a la filla sobretot, en este sentit record. Y me gustaría mandar todo mi apoyo a su hija por el enorme esfuerzo que ha hecho esta noche por estar aquí desfilando, a su familia, a su comisión, y que este aplauso, tanto para Claudio, para todos aquellos falleros que se van de este mundo y nos dejan un enorme vacío, que les llegue allá donde estén plantando una falla. Gracias. Molt bé, emotives paraules de preludi d'aquest desenllaç, este record, i ara ja escoltem els noms de les seleccionades. De les atribucions com a secretari general, vaig a donar lectura a l'acte del jurat que després de les oportunes deliberacions ha tingut a bé designar com a candidates a fallera major infantil de València per a l'any 2025 a les xiquetes que nomenaré a continuació. Demane, per tant, al senyor notari don Simeón Ribelles de l'il·lustre Col·legi Notarial de València que em doni el sobre en les candidates elegides a fallera major infantil de València, de les quals una serà la fallera major i les altres la seva cor d'honor. Moments de tensió, de concentració, de nervis. Escoltem el primer dels noms. Chiqueta Noa Domínguez Morato, de la falla Serra Martes Miguel Servet, sector Campanar. Ahí tenim a la primera, Noa Domínguez Morato, de la falla Serra Martes Miguel Servet, del sector Campanar, una xiqueta que estudia 6è de primària al Col·legi Sant Bartolomé de Godella, fallera és que va néixer. M'encanten els playbacks, els dibuixos, una xiqueta artista, m'encanta ballar, el ball modern, la gimnàstica i fer esport. És una xiqueta molt alegre i extrovertida i li encanta el món de les falles i no es creu ella, Noa, encara. Quina emoció porta Noa, enhorabona, Noa, i a tota la família. Felicitats. Quin any t'espera per davant, Noa. I la primera en ser nomenada, Quina il·lusió. S'agarra el pit, com dient, no m'ho crec. No m'ho crec. Quina emoció. Bonica, és que no t'ho creus. I damunt la primera, que ha sigut tan ràpid. Que no t'he donat temps quasi ni a pensar. La seva família ahí, que emocionats. Noa, la primera en pujar a este escenari. Chiqueta Inés Bordàs Bordetas, de la falla Pintor Maella França del sector Camins al Grau. I tenim a la segona, seleccionada pel jurat, Inés Bordàs Bordetas, de la falla Pintor Maella França Menorca, del sector Camins al Grau. Va al Col·legi Llar Nostra Senyora del Rosari i cursa segon de la ESO. A més, és neboda d'Aïssa Bordàs, que va ser també
cor d'honor de la Fallera Major de València del 2013. Així que sa tia li podrà ensenyar moltíssimes coses. Moltes. La seva afició favorita és, sincerament, diu, la seva falla. Mira, que no hi ha millor afició que la teva falla, el casal, que podem fer moltes coses, I diu que li encanta tindre moltes amigues. Doncs pues ara, mira, de cop ne va tindre 12 més. 12 amiguetes més per a tota la vida. Està en els 12 anyets i és la segona. No poden contenir les llàgrimes. Com estaran darrere, este backstage? És que... Com estaran les xiquetes? Ai, s'abracen! Quina il·lusió. Bé, són llàgrimes d'alegria. Per supost. Chiqueta, Cayetana, Rebollo, Juan, de la Falla, Rosari, Plaza Calabuig, sector Cañamelar, Grau Nazaret. I ahí tenim a la tercera, Cayetana, Rebollo, Juan, de la Falla, Rosario, Plaza Calabuig, sector Cañamelar, Grau Nazaret. 9 anyets i no sap per on anar perquè està molt emocionada. Està pegant voltes com dient, on està l'escenari que m'he perdut? Ara arribaràs i t'ho començaràs a creure. Cayetana Rebollo. Cayetana és una de les xiquetes que vas treure jo en el sector este estiu i sa mare, Vanessa Juan, va ser cor d'honor de la Fallera Major Infantil de València en l'any 89 i cor d'honor de la Fallera Major de l'any 97. A més, les seues aficions són pintar, li encanta fer lettering, fer manualitats, ballar, jugar a les seues amigues i és una xiqueta que té, que diuen els que més la coneixen, que té una capacitat enorme de gaudir de tot el que fa. Així que va disfrutar, me pareix a mi, el 100% este any que li espera per davant. És una gran capacitat, la de gaudir del present. Mira, a mi m'encanta això. Però quin futur li espera a Cayetana? La seva cosina, Adriana Juan, també va ser cor d'honor de la Fallera Major Infantil de València. Mónica García Costa, de la Falla Avinguda de França, Alfred Torani Olmo, sector Camís al Grau. Mónica García Costa és la següent que ha anomenat el senyor secretari. És una xiqueta de només 10 anyets de la Falla Avinguda de França, Alfred Torani Olmos, del sector Camins al Grau. I ahí la tenim. Li agrada molt jugar al tenis i va a classe des de que tenia 3 anys. I el que més li agrada de tot, Carla, saps el que m'han dit, que és pentinarse de valenciana. Home, pues este any ho va disfrutar més. I tant. Posar les mans al cap. Ai, que no s'ho creu. Crec que és de lo que més va fer, pentinarse valenciana. I ser desorientades m'encanta perquè la persona és tan gran que no saben on anar, clar. És que són moltes dies, Moltes dies han xurat, intentar donar el millor d'elles, aunque són xiquetes, són conscients de lo que estan fent i al final és el culmen de totes aquestes dies d'entrevistes, de proves, de parlar amb el xurat i és molta emoció continguda. Molta. Diem que li agradava molt pentinar-se de valenciana i diu que hasta ha jugat al tenis en 3 moños. Este any me pareix que més d'una vegada tindrà que jugar. Quina imatge. Escoltem. Chiqueta Lourdes Serrano Bono, de la Falla Alemanya el Batxiller, sector Pla del Reial Benimaclet. I tenim la següent nomenada per secretari. Té 11 anyets i ella va ser neboda de Carmen Serrano, de la Fallera Major Infantil de València del 92. Li encanta la música, tocar el piano, és molt sensible i a més juga al bàsquet. O sigui, se'n recordarà per a sempre des de la punteta. Tan emblemàtic. Sí, el futur la vegem així en el bàsquet femení. Lourdes Serrano Bono, de la Falla Alemanya, el batxiller del sector Pla del Reial Benimaclet. Estudia al Col·legi Santa Maria Marianistes d'Alboraya, primer de l'ESO. Imagina com estaran els companys. Els companys de clubs del col·le. La celebració en el col·le, no en la classe. Imagina. Ahí està, i que li està tremolant la mà i tot. Pobra, Lourdes, vinga. Normal. Ahí està. Tranquil·litza't, abraçant-se, tranquil·litza. Abraçant a les companyes, ja, amigues. Totes s'afanyen a abraçar-la. És que se coneixen de molts dies ja que han tingut que compartir juntes. I mira al cel. I diu, ai, que no m'ho crec. Continuem. Ainhoa Gómez Alhambra, de la Falla Sant Pere Mare de Déu de la Vallivana, sector Malvarrosa Cabanyal Veteró. I ja tenim el següent nom, ho acaba de nomenar el secretari, Ainhoa Gómez Alhambra, 10 anyers, de la Falla Sant Pere Mare de Déu de la Vallivana.
del sector Malvarrosa, Cabanyal, Veteró. Ahí la tenim. Li agrada ballar i la gimnàsia rítmica. És del col·legi l'Armelan i estudia quint de primària. A més, tota la seva família també han sigut representats de la falla, o sigui que li ve, té molta sang fallera. I han sigut presidents també i falleres majors en diferents anys. I allà està el públic celebrant la seva comissió, els poques que han pogut accedir. Segur que sereu molts en la falla Sant Pere. Ja tenim 6, per cert, Estem en l'Equador, podríem dir, d'esta acord. La falla Sant Pere, Mare de Déu de la Vallivana, que estaran en el casal tots, votant d'alegria, celebrant com en tots els casals de les xiquetes ja, que abans eren preseleccionades i ara ja estan seleccionades. Estan dins de l'acord. En portem 6. Cadascun en 7. M'encanta veure la imatge d'elles. Qué unió, ¿no? Ya desde tan pronto. Me encanta. Chiqueta Martina Fas Martín, de la falla Plaza de la Morería, sector Mislata. I anem a per la següent, l'acabeu d'escoltar, és Martina Fas Martín, 11 anys, de la falla Plaça de la Moreria, del sector Mislata. Estem a punt de veure-la eixir. Martina estudia a 6è de primària al Col·legi Sagrat Cor de Jesús i és fallera també des de fa 10 anys, que ja té el Bunyol d'Or. I li agrada molt jugar al tennis, al pàdel, a la seva família, i a més enguany començarà a anar a una acadèmia de tennis. Pues no sé jo si serà l'any idoni per a començar, però igual no té... Jo crec que podrà esperar i que crec que no passarà res. Comenta que li encantaria que el seu nom es recordara les falles de 2025 i ha tingut sort i així va a ser. Mira. Així va ser. Enhorabona, Martina. Una premonició la de Martina, que està a punt de trobar-se en les següents ja 6 companyes, en tenim 7. Diu que un dels actes que més li agraden és la presentació. Pues imagineu-se enguany en l'exaltació. Això pot ser. El que serà per a ella. Això viurem també a punt, que el calendari festiu no para d'estar a casa i comença ara en el calendari faller. Així que, vinga, anem a per la número 8. Chiqueta Julia Medina Gil, de la falla General Pando Serrano Flores, sector Pla del Reial Benimaclet. I anem a per la següent, esteu escoltant el seu nom, ella li diuen Julia Medina Gil, és de la falla General Pando Serrano Flores, del sector Pla del Reial Benimaclet, té 12 anyets. Ha estudiat al Col·legi Guadalaviar, està estudiant al Col·legi Guadalaviar primero de la ESO i ja té el Bunyol d'Or, perquè ha estat 10 anys de fallera. I el vestit confeccionat per Pinazo en color vermell i or. I té, a més, l'acte que més li agrada l'ofrena i com a aficions el bàsquet i el futbol. Vaig a deportistes que tenim en este acord infantil. Podria un equip de bàsquet en les seleccionades d'enguany, no? Totalment. Tenim unes quantes ja, ahí està ja. Emocionada, com totes. Quina nit de somnis complets. Jo crec que encara que els familiars intenten en tot aquest procés mantindre-les al marge per lo que pot passar un dia com avui, però al final ho viuen i són conscients també de que està tot el món, tota la família i els amics envoltant a elles, i desitjant que arribi este moment. Chiqueta Lucía García Rivera, de la falla Archiduc Carles Chiva, sector Patrais. I tenim a Lucía García Rivera, està a punt d'eixir, el públic esclata d'emoció, sobretot el seu sector, la seva comissió, encantada, la de la falla Archiduc Carles Chiva, una xiqueta d'11 anys, que clar, és que mentre que l'anomenen, que estan darrere del backstage, són conscients, perquè ahir darrere del backstage, que jo que he estat va presentar este mateix acte, s'abracen, ploren, fins que arriben així a la fonteta, a la pista, ja no sé, ahí la tenim, a Lucía García Rivera. Lucía estudia a 6è de primària en les escoles de Sant Josep de Jesuïtes, és fallera des dels 2 anys i les seues aficions favorites són el bàsquet, altra vegada, teatre i el tenis. El tenis i el bàsquet va... Competició, campionat de tenis... Unes olimpiades, així en l'acord. I així a la fonteta han de fer un partit de bàsquet en aquestes xiquetes. Per supost. Molt bé, la d'alegria. Chiqueta Lucía Martínez Cort, de la falla Plaza de la Merced. Una altra Lucía. Sector Lauserea, la seu la Serea al Mercat. Lucía és filla d'una companya meua de la universitat, de treballadora. Estem en la Universitat Catòlica de València i és la seva filla.
Sina que... Enhorabona. A la falla Plaça de la Mercè, que també ho estaran celebrant des del casal, Lucía Martínez Corts, 8 anyets del sector La Seu, la Sèrie, el Mercat. Jo crec que de les més xocotetes, probablement, de l'acord. Estudia al col·legi Mas Camarena, quart de primària. I sobretot li agrada la plantar i recollir els premis i anar a l'ofrenda. Li agrada dibuixar, patinar i vestir-se de fallera. Bueno, pues imagina't un somni per a ella guany. Per a un fart d'enguany, si el que més li agrada és vestir-se de fallera. Ahí està sa mare, Júlia, plorant, quina emoció. Un beset molt gran. Enhorabona. Que alegria. Valeria Martínez Muñoz, de la Falla Carcaixent, Compromís de Cas, sector Jesús. Ja queden poquetes, No per cert, és la filla de Sandra Muñoz, fallera major de València de l'any 2012. Correcte, enhorabona a Sandra, la gran fallera major de València. Valeria Martínez Muñoz, de la Falla Carcaixent, Compromís de Casp, de sector Jesús, 9 anyets. Ahí tenim la seva comissió emocionadíssima i sa mare Sandra, Imagina, pues fallera des de que va néixer, com no. I a més li agrada molt la natació i està en el club de natació de Riba-roja. Imagina que guany pues anirà pues lo que puga, però estarà més que excusar. I sa mare, imagina't, fallera major de València del 2012. Quina emoció. Sandra, enhorabona, m'alegre moltíssim. Portava en la sang, la xiqueta. Sí, és un encant, Sandra. Perquè té 9 anyets, clar. Porta en la sang. En la sang, absolutament. Xiqueta Lourdes Figueras Bruno, de la Falla Doctor Serrano Carles Cervera Clero, sector Rusafa A. Ja queden poquetes, De fet, només queda una. Esta és la... Però és Lourdes Figueras Bruno, de la Falla Doctor Serrano Carles Cervera Clero, del sector Rusafa A, una xiqueta de 10 anyets. També estudia al col·legi Mas Camarena i li agrada el ballet clàssic, el tenis, toca el piano i la vela. Està molt contenta i molt agraïda per aquesta oportunitat que ha viscut i avui estarà més agraïda encara, si cap. A més, la seva àvia paterna, que comentàvem abans quan l'hem presentat, que era francesa i que era la més fallera de tota la família, pues en té un any meravellós per a disfrutar-lo i per a presumir en França de València de les Falles. En el web a.media.es pot veure-ho tot online. Mar Belenguer Dorce, de la Falla Ramon de Rocafull, Comte de l'Aquàs, sector Malvarrosa Cabanyal Veteró. Ahí tenim a l'última, de la part d'honor. Ja és l'última. Mar del sector Cabanyal, Malvarrosa, Veteró. L'últim nom que hem escoltat, el nom del secretari. Emocionada en les pancartes de Mar. Mar Belenguer Dorce, de la Falla Ramon de Rocafull, Comte d'Alaquàs, 11 anyets, des del sector Malvarrosa, Cabanyal, Veteró, a la pista de la Fonteta de Sant Lluís. Ella és l'últim nom. Així que ja les tenim a totes, ja les tenim a les 13. D'entre aquestes 13 xiquetes, atenció, perquè una d'elles serà la màxima representant infantil. A les que no han sigut seleccionades, totes falleres, totes amb el mateix sentiment i passió per aquest moment que estem vivint i per aquesta festa, han viscut una experiència única. Un abraç enorme a totes les que estan darrere i que es queda un any per disfrutar veient a les seues companyes. Algunes amigues, segur, també. Mar Belenguer, clar, és l'última. Vaig a donar ara lectura a l'acte del jurat que després de les oportunes deliberacions ha tingut de designar com a candidates a Fallera Major de València per a l'any 2025 a les dones que nomenaré a continuació. Demane, per tant, de nou al senyor notari, don Simeón Ribelles, de l'il·lustre Col·legi Notarial de València, que em doni el sobre en les candidates elegides a Fallera Major de València, de les quals una serà la Fallera Major i les altres la seva cor d'honor. Molt ben explicat per part de Nicolás Garcés, el secretari, que ha cridat a Simeó, que és el notari, que dona fe, òbviament, de tot aquest procés. Perquè no acaba així. Després ara, continua en el mateix jurat, continuen proves per a elegir a la Fallera Major infantil. I vos dic que el dia 14 d'octubre, en
directe viurem un especial La Telefonada. Jo crec que és un programa que ja estem preparant en Fas Festa, que és emocionant com el que més. Escolta, anem a per la primera. Carla Marcos García, de la Falla María Benlliure, Sèquia de Tormos, sector Benimàmet, Burxassot, Beniferri. Ja tenim la primera afortunada de tantes, de les 73. Ella és Carla Marcos García, de la Falla María Benlliure, Sèquia de Tormos, del sector Benimàmet, Burxassot, Beniferri. Una dona de 25 anys. Sí, que cursa nutrició humana i dietètica, i a més ella deia que li encantaria escoltar el seu nom en la fonteta, perquè li agradaria portar a les Falles i a València a lo més alt i representar de la millor manera possible esta festa, així que un somni realment complit. Sí, diu que és fallera des que estava a la panxa de la seva mare, ja que ve d'una família molt falleres de diverses generacions. Té el bunyol d'or i ha participat als playbacks i al grup de xotes de la seva falla. Guapíssima, Carla. És la primera en arribar a l'escenari. Jo crec que està agraint al jurat en el cor, no? Gràcies per triar-me. És el jurat, per cert, que hem de destacar el treball que han fet de convivència. Sabeu perfectament del que parle. És complicadíssim. Anem a per la segona. Carolina Torres Gámez, de la Falla Mestre d'Embul Sant, Campanar, sector Campanar. Carolina, que té 24 anys i acaba de finalitzar els estudis de màster de l'abogacia a la Universitat Catòlica de València. I la seva germana Alicia, a més, va ser cor de la Fallera Major Infantil del 2014. Mira, i tenim els seus familiars de la seva comissió que no s'ho creuen. La Falla Mestre ara Embul Sant, Campanar, que també estaran celebrant el casal. Sí, implicava molt en la seva falla perquè des de l'exercici 2020-2021 pertany a la delegació d'infantils. Així que intuïm que molt fallera. M'encanta veure la família, perquè és que, Carles, tu saps, lo important que és l'apoyo de la família i el que viuen al teu costat tot este any tan intens. Sense ells no seria possible, no seria el mateix, sense dubte. Des al cel, imagina que recordant-se. Carol. De qui ella sabrà. Sí, està tremolant, pobreta. Enhorabona, Carolina. Que emoció més gran. És que és per a tremolar. I això que estàs ahí no saps el que t'espera. El que t'espera, efectivament. Perquè després vas descobrint poquet a poquet que és tot este any. Però sí, la il·lusió d'escoltar el teu nom és increïble, indescriptible. Total, absolutament. Sí. Està començant a creure's el que li està passant, Carolina. Se toca el cap i dic, mare meua. I ese trosset, des que te nomenen hasta que arribes ja és com que vibrant. Esa abraçada. Segurament d'amistat ja d'algunes d'aquestes proves que han fet estos dies. Señorita Beatriz Navarro Tarazona, de la Falla Riu Segura Forn d'Alcedo, sector Poblats al Sud. Molt bé, ja tenim el tercer nom, Beatriz Navarro Tarazona, de la Falla Riu Segura Forn d'Alcedo, del sector Poblats al Sud. Ella té 25 anys, així ho estan celebrant els seus des de la tribuna que s'envia avall, la fonteta avui. Beatriz és graduada en farmàcia per la Universitat de València i actualment prepara oposicions a farmacèutica titular de l'Estat. Sa mare, diem abans, Consuelo Tarazona, és alcaldessa de la pedania de Forn d'Alcedo. Pues imaginem-se com estarà ara mateixa la pedania de Forn d'Alcedo. Estaran emocionadíssims perquè la seva comissió mai ha tingut una representant en cor ni major ni infantil. Així que estaran celebrant... Sempre hi ha una primera vegada en la vida. Amb molta alegria, sí. I Beatriz Navarro és la primera. Fa història en la falla. Sa mare, l'alcaldessa, que estarà encantadíssima. Hem de fer una festa per a rebre-la. Sí, totalment. Està guapíssima. A més, porta un Santa Maria de Vives i Marí en un color roig, gerani, que diu que és el seu favorit i a més li favoreix un muntó.
Señorita Carme Montes Ortí, de la Falla Sant Antoni, sector Quart de Poblet Xirivella. La meva falla. Ai, mira, Carla, de la teva falla, enhorabona. Quina alegria més gran. Enhorabona. Carme Montes Ortí. Carme, de la Falla Sant Antoni de Xirivella. Amiga. Una altra vegada fent història. Que bé, que bé, que bé. 29 anyets. 29 anys. És professora d'Educació Física Secundària de Llengua Castellana i Literatura. Mira la falla. Ai, mira, pues ahí estan tots. Tota la falla votant. Quina il·lusió. I tu així amb mi, què passa? Quina il·lusió. Ara me'n vaig corrent a celebrar-ho. Abraçar a tot el món. Carme Montes Ortí, 29 anys, de la teva falla, Sant Antoni, enhorabona. Sector Quart de Poblet de Xirivella. És molt bonica, Carme. Com és ella? Com és ella? Aprofita que la coneixes tan de prop. Pues és propera, té aquest somriure que arriba a tot el món. Bueno, jo crec que el treball en el seu institut poden estar encantadíssims en la seva profe perquè és meravellosa. És de la junta directiva, però crec que guai no estarà molt en vosaltres. Clàudia Ausina Soler, de la Falla Rubén Darío Fra Lluís Colomer, sector Alchirós. Clàudia Ausina Soler, acabo d'escoltar-ho. Clàudia Ausina Soler, 24 anys, de la Falla Rubén Darío Fra Lluís Colomer, del sector Alchirós. Ha estudiat Enginyeria Química a la Universitat Politècnica de València i, a més, Clàudia va ser cor d'honor de la Fallera Major Infantil del 2012. O sigui que imagineu-se ella les tables que té d'any. Si repetís experiència ara de major, segur que li venen molts records. És, a més, delegada de festejos, protocol i juvenils. I, a més, és integrant de l'equip de cuina de la Falla. O sigui, que és polifacètica. I una de les grans aficions és el teatre. Haurà disfrutat avui també. La funció de la seva vida comença ara. Clàudia. Totalment. Comença ara mateix, en aquest escenari. Guapíssima, Clàudia, també. Quina alegria més gran. Bé, continuem, Es queden molts noms per conèixer, així que atents. Señorita María San Miguel García, de la Falla Montortal Torrefiel, sector Rascaña. María San Miguel García. Ella és la seleccionada, acabem d'escoltar el seu nom, de la Falla Montortal Torrefiel, del sector Rascaña. Té 25 anys i és mestra d'Educació Primària i Pedagogia Terapèutica. I enguany ha aconseguit la plaça de funcionària de mestra d'Educació Primària. Així que té moltes coses que celebrar este any. No es pot demanar una excedència, no?, quan acabes de... No sé què fa. I Maria va ser també cor d'honor de la Fallera Major Infantil del 2011, al igual que Maria Estela. Maria Estela, sí. Que tenen molt en comú. Entre les seues aficions, la persona li apassiona el cinema i es considera una gran cinèfila també. I gaudís molt de la lectura, de passejar i passar temps a la playa, que és el seu lloc favorit de desconnexió, com a bona mediterrània, no? Ens agrada a tots, no?, que hi ha millor desconnexió que perdre's en la platja o en una muntanya de la nostra terra, la comunitat valenciana. Tan bones. Molt bé. Continuem. Señorita María Máiquez Jiménez, de la Falla Goya Brasil, sector Olivereta. María Máiquez Jiménez, següent nom. Ahí la tenim, 25 anys. María Máiquez Jiménez, de la Falla Goya, el Brasil, del sector Olivereta. Ahí està, que per si és cosina segona. De Maria Estela, sí. És cosina segona de Maria Estela Arlandis, I va ser jurat de la Fallera Major Infantil del 2023 i cor d'honor de la Fallera Major Infantil del 2009. O sigui que té moltes tables en quant a la festa es refereix, i ha estudiat també un doble grau en Comunicació i Relacions Públiques i Màrqueting a ESIC de València. I en el pròxim dinar familiar tindrà tantes preguntes per a fer-li a la seva cosina segona de l'Atlantis, no? Tindrà, i segur que Estela encantada de solventar-li les totes. I continuem, Ja hem passat l'Equador, aquestes primeres seleccionades, però atenció als casals, famílies que s'esteu veient, encara queda nit. Encara falta. Señorita
Carolina Rueda Martínez, de la Falla Molinell Alboraya, sector Pla del Reial, Benimaclet. Carolina té 29 anys. Carolina Rueda Martínez, de la Falla Molinell Alboraya, del sector Pla del Reial, Benimaclet, 29 anys. Treballa en una empresa multinacional, és fallera des de que va néixer, va ser fallera major infantil en l'any 2006 i fallera major este any passat. Té la sort de tindre una família molt fallera. De fet, el seu iaio va ser un dels fundadors de la falla, sent 6 anys president de la mateixa. Sinó que ve d'una família molt fallera. Estaran contentíssims i amb moltes ganes de viure este any junt a ella. Mira Carolina, que no s'ho creu encara. No s'ho creu encara, perquè és que és algo que no arribes a imaginar-te mai, no? Arribar hasta així. Però sí, és una realitat i ahí està Carolina junt a les seues companyes que van a ser a partir d'ara de vivències, de moments únics, inolvidables i de moltíssima complicitat. Ojalà que siguin una cort unida i una fallera major unida també a elles i que ho disfruten molt perquè és algo meravellós. Señorita Berta Peiró García, de la Falla Ripalda Beneficencia San Ramón, sector El Carmen. Berta Ripoll García. Té 23 anys, és del sector El Carmen. Berta Peiró. He dit Ripoll és Peiró. Berta Peiró García. Berta Peiró García. Correcte, va estudiar Relacions Laborals i Recursos Humans a la Universitat de València i actualment es dedica a gestionar l'equip d'una immobiliària de 40 persones com a responsable del Departament de Recursos Humans. És alegre, divertida i empatitza molt amb els altres. Ja tenim Berta. També diu que un dels seus actes preferits és l'ofrena. Pues enguany ha de disfrutar d'una forma única i especial. Enguany l'ofrena serà inolvidable. I que la seva afició més gran són les falles. Pues no cal la menor duda, no? Res, les va a gaudir de bé. Enhorabona a Berta també. Ahí està Berta, que no s'ho creu. Señorita de la família. Lucía Latorre Belenguer, de la Falla Regne de Valencia, Duc de Calabria, sector Rusafa A. Lucía Latorre Belenguer. Estem acostant-nos ja als últims noms. Lucía Latorre Belenguer, de 24 anys, de la Falla Regne de València, Duc de Calàbria. De qui és filla? D'Immaculada Belenguer, cor d'honor de la Fallera Major de València del 87. Què? Pues sa mare va reviure este any en la seva filla el seu any, que seria increïble, inolvidable, pues este any en ella, en Lucía. Pues ja me puc imaginar l'orgull que té que tindre sa mare, a veure-la ara desfilar per així. Sí, és membre Lucía de la Delegació de Joventut de la Falla. Este any no sabem el temps que va tindre per a fer coses dels juvenils, Complicat. Com que estarà en la Falla Regne de València. Altres l'ajudaran en la Falla, molt de gust. Duc de Calàbria, per cert, enhorabona, que m'estic imaginant els casals, tots votant cara. Sí, absolutament. Señorita Paula Fernández Sánchez, de la Falla Regne de Valencia, Siscar, sector Pla del Remei, Gran Vía. El meu sector, m'alegre moltíssim. Paula Fernández Sánchez, de la Falla Regne de València, Siscar, el sector Pla del Remei, Gran Via, de 21 anys. Està estudiant a la Universitat Catòlica de València el doble grau en Educació Infantil i Educació Primària. Li encanta viatjar i passar temps amb la família i els amics. A la seva falla ha ajudat a la delegació d'infantils i de festejos sempre que ha fet falta i ha portat les xarxes socials. La xica implicada. Molt ha sigut l'última que hagi desfilat. O sigui que mira, un mai sap quan te pot tocar a tu. Queden dos només, així que molta atenció perquè les vostres candidates encara poden xafar aquest escenari. Queden dos, així que ens escoltem. Señorita Claudia Sáez Marc, de la Falla Bilbao Maximilià Tous, sector Saidia. Clàudia té 25 anys, va estudiar magisteri de primària a la Universitat de València i especialitat en audició i llenguatge. Clàudia Sáez Marc, de la Falla Bilbao Maximilià Tous, del sector Saidia, 25 anys. I la tenim a punt d'eixir
perquè, com us dic, des que les nomenen fins que arriben a la pista, ahí la tenim, a Clàudia Sáez March. Clàudia va ser fallera major infantil de la seva comissió en l'any 2010 i també va estar preseleccionada. I este any preseleccionada ha tingut sort i ahí està, entre les 13. Guapíssima, Clàudia. Enhorabona. I atenció a totes les que estan darrere el backstage perquè encara ens queda per escoltar un nom. Qui sap? A veure qui serà. Si és un I per últim, la senyoreta Mireia Mansilla Company, de la Falla Avinguda França, Alfred Torani Olmos, sector camisa al grau. Mireia Mansilla Company, una dona de 23 anys de la Falla Avinguda de França, Alfred Torani Olmos, dins del sector camins al grau. I ella, la que aneu a veure ara mateix, eixir del backstage d'esta fonteta, és l'última de les seleccionades, és la número 13. I Mireia... Així que ahí tenim a Mireia i dir que totes les que estan darrere en aquests moments també contentes per les seves amigues, emocionades, han viscut una experiència, així que enhorabona a totes, perquè, com deia el jurat, totes podríeu haver sigut una de les seleccionades, però, clar, s'ha de triar. Estes són les 26 candidates a Fallera Major Infantil i Fallera Major de València 2025. Enhorabona a totes. I enhorabona al jurat per la seva elecció. Correcte. Una gran llavor, guapíssimes totes i espectaculars. L'ancian moment ha arribat, ja coneguem a les 26 xiquetes i senyoretes afortunades, així les tenen. 2025, Ja tenim així. Ja estem ahí. Les falles del 2025. Retingueu en les vostres retines este instant de felicitat i l'ovació que vos brinda esta fonteta. Que emoció més gran. Enhorabona a elles i les seves famílies. Ara sí, 26 xiques, 13 dones, 13 xiquetes que al voltant de l'aigua, que ha sigut un poc el fil conductor dels elements d'esta gala de la fonteta d'elecció, han estat durant molts mesos pensant si els seus somnis faria o no realitat. I això ha sigut, en esta nit en directe, d'emocions, d'alegries, de somnis complits, com el d'estes 26 xiques que a partir d'ara viuran l'any, sens dubte, de les seues vides. Comença ara, Noelia, Carla, vosaltres ho sabeu perquè heu estat allí. Marca un antes i un després. És una meravellós que Carla compartirà la meva opinió, però te canvia la vida, no? Te canvia per a millor perquè formes part de la ciutat que ames i de la festa que ames. Entonces ja entres a formar part per a sempre en la història de la festa i això és algo molt gran, i això és algo que ja no te ho pot llevar ningú, no? Això és algo que vas a viure i que eres una privilegia. I ara mateix, per exemple, pel meu costat, estem veient com passen les candidates que no han sigut seleccionades pel jurat, entre llàgrimes, també somriures, no ha pogut ser, molt d'ànima a totes i una abraçada immensa. Enorme, a les seves famílies també. Ho han fet totes estupendament, segur. Fantàstiques. Quedeu-vos en aquestes cares perquè... Ja són història de la festa. I vos desitgem de tot cor que este siga un any veritablement inolvidable per a totes. Volem també demanar un fortíssim aplaudiment per a totes les candidates dels diferents sectors que s'han representat magníficament esta nit. Així és. Moltíssimes gràcies a totes. Així és, Loren. Sí. Absolutament d'acord. I ara, per a finalitzar este emotiu acte, anem a escoltar el nostre himne regional. Moltíssimes gràcies, molt bona nit i felices falles per a tots. Glòries a Espanya, tots a una veu, germans vingueu,
y en el taller y en el camp remorege cantis de amor en este d'alegria acordats al ritme de guitarra vola. Paladins de l'art ofrenen ses victòries gegantines i els teus peus sultant a tots jardins estenen un tapís de multa i de roses brindem fruites daurades els paradisos de les riberes pengem les arracades baix les arcades de les palmeres sona la veu amada i el potent risi vibrant ressò protest de nostra banda canten les glòries de la regió valencians sembreu al sense que nostra veu a llum salude d'un sol moment per ofrenar noves glòries a Espanya doncs una veu germans ficar i en el taller i en el camp de Morege cantis d'amor i festejar plagueja l'aire Nostra Senyera glòria a la pàtria visca València visca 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 I amb l'himne és el punt final, és I des la d'aquí cirereta. desitjamos molt bona nit a tots i felices falles 2025. Gràcies. Ahí està. Molt bona nit i moltes gràcies. Gràcies a vosaltres també, Paloma, a Loren Donat, que han sigut fantàstics mestres de cerimònia en una nit tan important, en la que tot comença, en la que el cicle comença i ho fem al vostre costat, com sempre, així en apunt. Quedeu-vos molt bé en esta data, el dia 14, per la vesprada, viurem la telefonada i sabrem quines d'aquestes 26 xiquetes i xiques seran les falleres majors de València i és que us ho contarem com sempre en Fas Festa. Esta és l'abraçada col·lectiva. Gràcies, Noelia, Sòria, de veres. Quina nit hem passat més bona? Molt bona. Com sempre que s'ajuntem, molt bona. La veritat que moltes gràcies a vosaltres per fer possible que tots disfrutem d'actos com este. Gràcies, amiga, com passa el temps. Carla Ibáñez, que vagi tot molt bé els pròxims mesos gràcies. I que tinguis unes bones falles. Moltíssimes gràcies, Ferran. Un plaer estar així esta nit dels somnis
amb vosaltres dos. Ho hem passat molt bé, la veritat. Hem passat una vesprada nit des de les 7:30. Al vostre costat, com sempre, el dia 14 viurem tots just la telefonada. Ahir vos saludarem. Fins a les hores, que passi un boca de setmana. I bones falles 2025. Ciao. Bona nit, Fallera Mayor Infantil de Valencia. Buenas noches, Fallera Mayor de Valencia. ¿Sabéis para qué te llamo? Que ha sido elegida Fallera Mayor de Valencia.